I canviem d'àmbit, però seguim parlant d'economia, perquè la nova llei dels autònoms segueix despertant opinions diverses entre el sector, sobretot pel que fa a les perruqueries del territori. Es tracta d'un sector que ja fa anys que demana una millora en les seves condicions laborals. La facturació d'una perruqueria és bastant variable. Com a molts negocis, el nombre de clients depèn del moment de l'any i d'altres factors que a vegades no es poden preveure. Per aquest motiu, els perruquers es mostren escèptics amb la nova llei dels autònoms, ja que la quota estarà relacionada amb els ingressos i caldrà portar els comptes molt més al dia. Es como ponernos otra piedra en el camino. O sea, nuestros gestores van a tener una ardua labor para estar al tanto de todo lo que vamos día a día ingresando en un negocio. Es muy complicado, y más en los tiempos que corren, que nuestro problema es diario. Aquesta nova situació s'assuma a l'encariment dels preus de la llum, l'energia i dels diferents productes d'estètica que utilitzen. Un encariment que, asseguren, no poden repercutir directament en el client, perquè afectaria greument a la competitivitat. Per aquest motiu, les perruqueres del Baix Vallès consideren que és clau recuperar l'IVA reduït al 10%, un tipus impositiu que es va duplicar ara fa 10 anys. Ojalá nos quitaran, fíjate, nos quitarían un 10% de pagar menos impuesto. Entonces seríamos muchísimo más desahogados. Porque de pagar a un 21% que nos bajaran a un 11%, ese 10% a nosotros nos daría la vida. Cosa que antes teníamos más vida que ahora. Por eso nos sería de maravilla. La nova llei dels autònoms va entrar en vigor aquest 1 de gener i preveu 15 trams de quotes, que oscil·len entre els 230 i els 500 euros. Una quantitat que es calcularà en funció dels rendiments nets.